A la pàgina 11 us he posat una mica d'esquema perquè em sembla que pot ser útil a l'hora de, diguem, de sintetitzar algunes de les coses que han anat sortint quan parlem de diferents criteris per diferents situacions. En l'ús lingüístic tenim les formes no catalanes i tenim formes no catalanes en l'ús lingüístic. El que és català i el que no és català ho estableix la normativa. El que no era català fins fa uns mesos, ara algunes coses són catalanes perquè s'han incorporat, vull dir que el concepte del que és català i no ho és, en part l'estableix la mateixa normativa. Dintre de les formes catalanes hi tenim tot el català col·loquial, i aquí es veu la diferència entre la diferència que deien Isidor Marí i Joan Solà, entre el que és no estàndard però propi de la llengua, seria col·loquial, i el que és extern a la llengua. No podem valorar mai de la mateixa manera una cosa o l'altra. És més, si tenim alumnes no catalanoparlants que et diguin dugues, potser et pot arribar a emocionar, dius, home, sí, perquè vol dir que ha entrat en el registre col·loquial de la llengua, que és el que voldríem, que no només dominés l'estàndard, sinó també els registres col·loquials. I després tenim l'estàndard, dintre de l'estàndard hem vist el formal, que és el mitjanament formal que dèiem, l'estàndard informal i les formes més formals de totes. Que aquí us he posat una línia discontínua per no discutir, diguem, o per no entrar en la discussió de si quan anem molt amunt en la formalitat encara som dintre de l'estàndard o ens allunyem de l'estàndard per dalt. Aquí seria, diguem, discutible, això. En la mesura que un text molt formal potser no és comprensible pel parlant mitjà, s'està allunyant també del concepte d'estàndard i de la llengua estàndard. Però bé, us ho he posat així. I algú altre defensaria que no, que l'alta formalitat també és estàndard, també és ús públic. Hi ha arguments per les dues coses. Formes no catalanes, no formen part del sistema de la llengua. I aquí tant podríem parlar d'agramaticalitat, en el sentit de la competència lingüística em diu que això no és català, quan diem, quan ens referim a una expressió com a agramatical, vol dir que no la reconeixem, que allò no, en català no es diu així. O bé, també seria forma no catalana, les formes no normatives, les no acceptades per la norma. Hi hauria aquesta distinció. Jo aquí us he posat exemples de les dues menes. Caça amb essa sorda, no forma part del sistema de la llengua. Enrere amb va, és un exemple de forma que formava part del sistema de la llengua fins l'any 1995 i que l'any 1995 va deixar de formar-ne part. Emitir, castellanisme, sempre i quan, paulatinament, tenir que, hi ha que, el doncs causal. Va venir aquest matí, aquest seria un exemple de no sistema de la llengua, no provocat per la influència del castellà, sinó per, que podríem trobar en un aprenent de català que parla una llengua, anglès o francès, que no té el sistema de temps verbals igual que el català. Dóna'm la teva mà, un possessiu també que en català no tindríem i que, per exemple, en anglès sí que tindríem. I al final us he posat entre parèntesi, en lloc d'entre parèntesis, en plural, perquè és entre, demana un plural, i financia com a exemples d'ultracorreccions. La diferència entre aquestes dues últimes i les altres és que aquestes comporten coneixement de la norma, precisament cometem aquests errors per excés en l'aplicació de la norma, per tant hi ha coneixement. El financia també és molt freqüent. Com que ens hem après estudia, canvia, el verb finançar és finançar, no és financiar. Finançar, finançament, no financiar, financiació. Llavors, diem financiar i ens pensem que ho fem molt bé, perquè posem l'accent on toca, però resulta que hem triat malament l'arrel. També és una altra correcció. Caça, sí. Clar, hi ha altres llengües, hi ha persones que parlen altres llengües. Jo penso que un francès que li pot costar molt fer la R que no sigui... Exacte, sí. Això també formaria part d'aquí. Si són... Sí, a veure, en rossellonès no sé com fan les R's, però si tu pots parlar català,
i pots tenir el C2 i tenir un accent que contingui formes que no són pròpies del català. O sigui, això no és incompatible. Igual que quan nosaltres ens esforcem a parlar anglès o francès, parlem anglès o francès i tenim el nivell que tenim, ara l'accent és el que és. Llavors, en aquest accent hi ha formes que no són pròpies del sistema de la llengua. No ens hem de tirar dalt a baix del balcó, però és així. Que ho posessis dins formes no catalanes. És que dir caça en lloc de casa... No, aquí sí, perquè hi ha un canvi de significat, però quan no hi és... Quan no hi és igualment, no és una forma catalana. Això no vol dir que aquella persona no parli... Tu pots parlar molt bé el català, però amb accent d'una altra llengua. I llavors, si parles molt bé el català amb accent d'una altra llengua, pot ser que a vegades faci servir formes no catalanes. Sí. Esclar, tu imagina't, pot parlar català, no?, una persona angloparlant, que parli japonès, que parli castellà, que parli xinès, no? Aquelles formes no són pròpies del català. Ara, això no vol dir que no es pugui parlar molt bé el català fent servir sons no catalans. Una cosa és un so que no sigui català, que hi ha diferència, vull dir. L'altre és un que no estigui dins l'inventari dels sons catalans i l'altre un que sí, però per com és. Sí, esclar, però, home, llavors justificaries tots els ensordiments, eh? Clar, els ensordiments no formen part del sistema, o sigui, també forma part del sistema de la llengua que una paraula tingui una S sonora i que els enllaços entre, no?, que una S final en contacte amb vocal sonoritza, etc. No, jo no les estic parlant, és una qüestió una mica reduccionista, perquè veiem molt malament això i en canvi a altres... No, jo no ho valoro aquí. No, jo dic, però és una forma que no forma part del sistema, això sí. Sí, dir la casa en lloc de la casa no forma part del sistema. Ara, una altra cosa... Una altra pregunta. Quan a la pàgina 5 sí. I després diu sobretot en els usos propis de registres formals, però després aquí en l'esquema parla que... Diu, la codificació sí. Se centra sobretot en els usos propis dels registres formals. Però la gramàtica està plena de referències a registres no formals, d'informals també. És que els informals entren dintre dels formals, eh? O sigui, si mirem el... Sí, és... O sigui, els informals, si et mires el quadre aquest últim, els informals són aquests d'aquí, són els informals de l'estàndard. Si una cosa és registres informals, això voldria dir registres informals de l'estàndard, de l'ús públic de la llengua, voldria dir registres informals de l'ús públic de la llengua. A veure... El text de la pàgina 5. Espera't. Ja que són els més habituals en la comunicació no circumscrita a una determinada altra. A veure, l'estàndard, jo pel que he entès, diguem, la classificació seria aquesta de la pàgina 11. I quan ells parlen de registres formals aquí, jo crec que fan referència a tot el que és l'estàndard. A tot l'estàndard. I després, dintre de l'estàndard, diuen molt formal, mitjanament formal, i els menys formals de l'estàndard. Jo ho interpreto així. I després, dintre del text, de la gramàtica, quadra bastant amb aquesta classificació, perquè hi ha vegades que et diuen això només és propi dels registres més formals o només es troba a vegades en els registres més formals. Això és el que és propi dels registres formals, que és el mitjanament formal que hem dit, i a vegades et diuen això en els registres formals és així, però en els informals també pot ser així. I per tant entens què vol dir en els informals dintre de l'estàndard. Jo
jo entenc això, eh? I el, de fet el quadre d'ells, aquest és meu, però el quadre d'ells, que ja el trobaré, el de la pàgina 7, no, el de la pàgina 8, fa això, eh? Fa alta formalitat, formalitat mitjana, baixa formalitat i després col·loquial. Però clar, en aquest quadre sembla que la baixa formalitat i el col·loquial siguin el mateix. Jo crec que hi falta una línia, perquè el col·loquial... Ja. No diferencien entre oral i escrit, perquè clar, té molt a veure si... Ho diuen, dintre del text surt... A vegades sí, sí, sí. A veure, el que queda clar dintre del cos de la gramàtica és que el col·loquial queda fora de l'estàndard. I per tant, aquest informal, jo interpreto que és els registres informals de l'estàndard, perquè si no, o sigui, entre col·locar-lo amb el col·loquial i col·locar-lo dintre de l'estàndard, a mi em sembla que clarament... I després veient el contingut, o sigui, quines formes reben aquesta qualificació, és versemblant entendre o pensar que és els registres informals de l'estàndard. Eh? Jo ho interpreto així. Sí? Bé, llavors dintre ja amb això acabarem aquesta primera part de la classe d'avui, de la sessió d'avui. Formes catalanes són les que formen part del sistema de la llengua. I aquí tenim les formes col·loquials, dugues, vinguent, el que, causal, vigila que cauràs. Les formes pròpies de l'estàndard, registres informals, per exemple, la gramàtica diu que en els registres informals l'elisió de la preposició davant de la conjunció que pot no fer-se, clar, això t'ho diu pels registres informals dintre de l'estàndard, perquè el col·loquial, ja ho sabem, que no, molt sovint no es fa. El que és rellevant és que et digui que en els registres informals pots no fer l'elisió. Es refereix a que, i en canvi en els registres formals et diu que no, que evitis el contacte, o bé introduint-hi alguna cosa o bé elidint la preposició, es refereix a la idea que. I després hi ha les formes pròpies dels registres molt formals. Tot això formaria part del sistema de la llengua. Sí? La Noemi encara... No, fas ben fet, eh? Però... Depèn, és que depèn de la situació que plantegis. O sigui, C2 no és cap situació comunicativa. El C2 demana que es produeixin textos orals i escrits en situacions comunicatives determinades. Llavors, és la situació la que et diu, llavors, ja ho feu, que és proposem una situació que sigui pròpia de registres formals, de la formalitat mitjana, no dels més formals, però tampoc dels registres informals, de l'estàndard de l'ús públic de la llengua. Jo diria que en el C2, pel que recordo de quan vaig fer la formació així, que seria els formals. La caiguda de preposició... Bueno, ja hi arribarem, sí. Sí, s'ha mantingut. En els registres formals s'ha de continuar... És que això de... Bé, ja hi arribarem, però això de caiguda és una mica peculiar com a terme de lingüística i fa 100 anys que ho diem. Bé, nosaltres. Ara ells diuen elisió i al canvi en diuen alternança. Home, a poc potser ens hauríem d'anar acostumant. O sigui, més val que anem traduint cap a la nova gramàtica, hem d'anar cap a la nova gramàtica, que no al revés, no? Allò, enrocar-nos amb el que hem fet tota la vida i llavors l'esforç és de traduir la gramàtica cap al que has fet tota la vida. Jo diria que no només pel que fa a terminologia, sinó en general, la idea és... ens hem d'adaptar a la nova gramàtica, no adaptar la gramàtica al que fèiem fins ara, no? Quan parlem de canvi de xip, entre altres coses també vol dir això.